El semàfor del Sevilla-Barça. El Barça ha empatat el Pizjuán en el darrer partit de l'any 2021. En verd, la imatge de l'equip. El Barça ha ofert una imatge molt bona al camp del Sevilla. El Barça arribava allí, era el primer partit segurament amb un rival important en Lliga, de Xavi, i el Barça ha ofert una molt bona imatge en aquest partit. El Barça no ha aconseguit els 3 punts, però sí ha aconseguit estar al nivell d'un Sevilla, que recordem que és segon, i que està a 10 punts ara mateix del Barça, una distància que amb aquest resultat es mantindrà. El Barça, tot i que no ha mostrat la seva millor cara en futbolistes potser com Gavi i Abde, han tingut dies millors, però avui sí que ha tingut una molt millor versió de Dembélé, que ha tingut el gol del partit, que ha pogut fer el gol de la victòria amb un remat al pal a la segona meitat i una bona primera meitat també. El Barça sí que ha tingut bons minuts de l'equip en conjunt, l'equip ha tornat a jugar, ha jugat de la manera que vol Xavi, amb 2 extrems oberts. L'equip ha aconseguit dominar, com sempre ha fet en aquests primers partits de Xavi, els primers 20-25 minuts, després ha tingut un petit baixón i després ha tornat a créixer a la segona meitat quan el Sevilla s'ha quedat amb 10 homes. La llàstima és que el Barça, amb aquests 10 futbolistes del Sevilla, un Sevilla que ha proposat ben poc i que ha aconseguit el seu gol a pilota aturada, el Barça també, una sortida d'un córner d'Araujo, però el Barça ha generat moltes més ocasions que no el Sevilla, i el Barça es mereixia uns 3 punts per acabar l'any 2021, però no ha aconseguit aquests 3 punts i al final es manté aquesta distància entre Sevilla i Barça, però la imatge del Barça ha estat molt bona i això és molt important també pel club, per l'equip i per aquests primers partits que té Xavi al capdavant. En àmbar, el gol. Al Barça li segueix faltant gol. A aquest Barça li manca gol, ho hem dit. Ara mateix, l'altre dia el Barça va aconseguir fer 3 gols a casa contra l'Elx, però avui en un partit amb un equip de nivell superior com és el Sevilla li ha costat molt, només ha marcat a pilota aturada gol d'Araujo i ha rematat el pal de Dembélé i bastantes aproximacions, però al Barça li falta aquest gol, que veurem si el Barça pot aconseguir un futbolista que li doni aquest gol al mercat d'hivern. Sembla que podria estar a prop Cavani, un futbolista que té unes característiques a nivell de nou similars a les de Luc de Jong, però els seus registres golejadors i la seva experiència a nivell internacional són molt superiors a l'holandès, que segurament sortirà en aquest mercat d'hivern. Per bé que també l'edat de l'uruguaià també és més alta que la de l'holandès. Però veurem si el Barça pot aconseguir aquest fitxatge, perquè un futbolista d'aquest estil li aniria molt bé al Barça, un futbolista que tingués gol, que pogués tenir el Barça més perill atacant, perquè al final jugar va fer molt bon partit. Avui també, el dia de la seva estrena, va fer un gol, avui també se l'ha vist bé, però al final el Barça necessitarà un davanter centre amb una mica més d'experiència, perquè també Memphis Depay, que ara està lesionat, no és un nou, per tant al Barça li farà falta aquest jugador i veurem si al final pot acabar aconseguint la figura d'Edinson Cavani. I per acabar també parlant del nou. Es parla molt els darrers dies de Haaland. Segurament al Barça no li arribarà per aconseguir fitxar un futbolista com Haaland, perquè sabem que la situació econòmica és la que és. Però no m'imagino si el Barça al final aconsegueix fitxar un futbolista com Haaland. Veient la por que està instal·lada en alguns a la caverna, que no es cansen de repetir que el Barça no té diners per fitxar Haaland, demostra que tenen molta i molta por. Perquè si el Barça aconseguís un fitxatge com el de Haaland, seria un canvi, seria un moment, un canvi també, una imatge que llançaria a nivell mundial i que segurament li aniria molt bé a la imatge del Barça i segurament a la imatge i també a l'equip futbolísticament. I en vermell, l'arbitratge. El Barça ha acabat, com diem, amb avantatge perquè el Sevilla ha tingut una expulsió per una jugada molt absurda i totalment clara, en la que Koundé li ha tirat la pilota a Jordi Alba, però l'arbitratge del Cerdo Grande ha estat molt dolent, perquè al final, com tots els partits que li pita el Cerdo Grande al Barça, el seu arbitratge sempre sembla que tingui alguna cosa en contra del Barça, i avui no ha estat una excepció. Hi ha hagut moltes jugades en les que els jugadors del Sevilla han empleat més força de la que havien de ser i havien d'acabar en targeta i no ha ensenyat cap targeta a l'àrbitre. Per tant, el Barça ja fem, en els darrers partits també, segurament la relació que actualment manté el Barça en la Lliga tampoc està ajudant segurament en aquest tema, però el Barça, els darrers arbitratges sembla que li hagin perdut el respecte i això també és una cosa important. El Barça ha de recuperar aquest respecte de l'arbitratge perquè al Barça no li han de regalar res, però no li han de treure res. I avui segurament hi ha hagut moltes jugades, per exemple, el lateral de la banda de Dembélé, Rekic, hauria d'haver marxat com a mínim amb una targeta i el Papu Gómez també, perquè ha fet 2 entrades de targeta clares. Per tant, com a mínim al Barça no li han de regalar res, però com a mínim esperem que tampoc li prenguin res.